Chuso, vaig a llegir-vos una poesia que parla de l'amor. Amor que es tenen dues persones que s'estimen, com vosaltres. Sobretot, espero que sigueu molt feliços en la nova etapa que aneu a començar junts. Amar-se és enyorar-se en cada moment. És no voler despedir-se. És pensar en els moments compartits. Amar-se no és anar-se a dormir enfadats. És trucar-se per telèfon tan sols per sentir-se la veu. Amar-se és compartir els bons i els dolents moments. És tornar a començar quan passa el temps. Amar-se és voler que la vida sigui eterna, com ho sentim a dins. És voler que inclòs després de la mort del temps, les nostres mans i les nostres ànimes continuaran estant juntes.